mapa també en aquest cas. I em sembla que el que faré és escriure amb les coordenades. Oh! Vale. Això m'agrada i m'agrada molt. Posarem un bloc. Aquí un bloc. Ara valem perquè s'ha de carregar el mapa. Aquesta part encara no hi ha dat. Vale. Això m'agrada molt. Els grans de cacau. No sé si es poden conrear. Us agrairia que poséssiu en els comentaris si es poden conrear o no, la veritat no ho sé. Bueno, si és el cas de que sí, m'aniria perfecte, m'aniria estupendo. I aquí hi ha molts arbres de jungla, no sé si agafar-los. Si són de jungla em sembla que no els agafaré. Perquè allà no hi creixeran, no hi haurà espai. Però si fossin pomers sí que els agafaria. Són de jungla, sí, ja ho pensava. Doncs bé, per aquí sembla que he trobat un bon lloc, però que si no hi ha mar, ara necessito mar perquè a prop del mar és on hi ha les canyes de sucre. Però clar, si no hi ha mar, i em sembla que m'estic perdent i molt. Per tant, la següent nit a matar, però després ja... M'encanta trobar-me els grans de cacau aquests, perquè la veritat em donaran molt d'aliment. Vale. Ips, aquests per què no? Per què no els vols? Vale, ara sí que els has de donar. Vale. Molt bé, deixarem això aquí. Ips, aquí hi ha una altra mina. Bueno, la veritat és que això està ple de mines, està ple de mines subterrànies. I jo m'aniré a refugiar a la meva casa. Lava, la veritat és que no n'havia trobat mai aquí jo. O sigui, lava a la superfície. És el primer cop... Oh, gallines! Gallines! Oh, com m'agrada. M'estic trobant cada sorpresa. Em sembla que em faré un tancat. Si trobo la meva base... I sé venir fins aquí em faré un tancat, a veure. Ara és un d'aquells moments que el mapa m'aniria perfecte. Però he decidit no tenir-lo, he decidit jugar sense mapa. I el que faré és tenir un mapa, diguéssim. O sigui, em porto aquí, F3 i llapis. Aquest. Vale, i m'ha apuntat X. X 317 i 64 i Z 417. 370, 64, 417. Vale. I F3 perquè això molesta bastant. Quants ous tinc? No sé quines probabilitats tinc de treure gallines, diguéssim, dels ous. Però jo crec que amb uns 20 o així, bueno, 20 són molts. 20 no sé si l'aconseguiré, però una miqueta menys de 20 i 15 o així. Jo crec que en tinc suficient per fer-me 2 gallines a baix. I tenir ous. I tenir més gallines i tenir... Bueno, tenir moltes coses. Vale, el problema ara meu és que m'he perdut. I em sembla que m'he perdut molt. Perquè abans no he trobat vaques i ara jo veig una vaca aquí. Sí que m'he trobat porcs abans, però vaques no. Per tant, a veure... Aquests porquets...
i estic trobant molt menjar. Jo em pensava que seria per matar, però estic matant molts animals. M'hauria d'haver emportat. Ah, sí, ja me n'he emportat. Pues a matar-los amb aquesta espasa, que si no l'altre es gasta. Hòstia, hi ha molt d'animal. Va molt bé això, però clar. Ara hi ha molt lag, precisament. Ho sento perquè es vegi malament, però hi ha molt lag i no hi puc fer res. No hi puc fer res, vaja. I... Bueno, no sé quant dura el vídeo ara, però em sembla que... ara quan trobi casa, després ja... tancaré. Per tant, anem a buscar caseta. A veure... Això és difícil. Cap aquí hi ha la jungla. Vale. Per tant, cap allà no és. Cap aquí hi ha jungla. Per tant, cap aquí no és. Cap allà hi ha jungla. Cap aquí hi ha arbre, per tant és possible. Hi ha neu, per aquí hi ha neu. Vale. Em sembla que ho sento molt per vosaltres i per mi també, però em canviaré la distància per curta. A veure si puc veure una mica més lluny. Ara va molt millor, per el que es veu. A veure, aquí hi havia les gallines. Per cert, hem fet més ous. Sembla que no. Sembla que no són els que ponen ous. Totes les gallines ponen ous. Vale. Allà hi havia... Ostres. Aquí... Em sembla que m'he trobat ara. No, és que tots els llacs són iguals. Vale. No, per aquí ja he passat abans. Ah, això és el llac que hi he posat el llançar al mig. Vale. Per tant, ara serà cap allà, això em sembla. Cap allà i seguim recte. A veure, jo per si de cas... Aniré posant blocs perquè em sembla que vaig... Sí, aquí he trobat la lava. Que vaig fer, em sembla... No, aquí he trobat la lava i després he trobat allà. No vaig fer, deu ser cap a l'altre costat. M'estic fent un lío que flipes. Hòstia, haig de menjar. No estava mirant ara de menjar i me n'he donat sort. Bueno, per tant, 36 cars de porcs i 37 de... Mare meva, impressionant. Per aquí potser que hagi de pujar. Vale, per aquí potser que hi hagués algun creeper. De totes maneres... Jo crec que és cap allà. Jo crec. Però em sembla que no. Ara em sembla que no de cop. Ostres, com pot ser? Però ara no. Doncs... No, em sembla que no ara. O poder sí. Ostres, que és tot tan igual a la neu. A la jungla també. A la jungla és tot igual. A la neu tot bastant igual. I l'únic que hi ha coses diferents. Mira, aquí és on m'ha explotat el creeper. M'ha explotat que jo venia per aquí. Aquí és on he tret la sorra. He tret la sorra que venia per allà dalt. Sí, per allà dalt. Aquí he baixat de cop i he fet mal. Per tant, venia per aquí. A veure, allà hi ha un petit llac. Que no hi és algú mig. Per tant, venia d'aquí. Per tant, aquí, podria passar per aquí. Bueno, jo vaig tirant. A veure si... Vale. Sembla que no, Però mira, estic a gust. Mira, aquí les gallines d'abans, potser. Si no són les d'abans. Sí, són les d'abans, perquè allà hi ha la lava. Doncs m'estic perdent
deien, em sembla que el que hauré de fer és parar el vídeo, mirar per on he passat, perquè ara torno a estar a la jungla. Hòstia, no ho entenc, no ho entenc. Allà, hi ha un bloc, és allà, no? No ho entenc, de veritat, no ho entenc. No entenc per on m'he posat abans. A veure, anem a fer vols. I el que moure tot és el mateix. Jo crec que només que trobo a l'esquerda... Hi ha... Oh, això és l'esquerda! Sí, és que sóc el puto amo. Sí, és que sóc el puto amo. Vale, ara tenim un petit problema. I tinc una gran solució per aquest problema. A veure... Faig un cofre... I en aquest cofre hi poso tot això... Tot el bo, o sigui tot... Que és l'espasa... No, les torxes no, fa 32. Que és la meitat de la cindra i la meitat del pa. I... vaig senyalitzar... A veure... Estic a la posició... Ara ho apuntem... I és la posició on he deixat això fora. És la posició... 64, 302, 304, 64, 302, 304, 303, 300, 317, ha de ser 317, 17, 14, 300, 317, és aquí, aquesta torxa, 317 i l'altre 417. Joder, ara em tens tots els collons, tros de burro. Joder, és ben bé, els creepers. Jo crec que està fent això tan tranquil. I em ve tocar els ous. 417. 302. Va, em sembla que això ho faig després. I ara m'agafo perquè no tindré res. L'altre és 417. 300, no, ara és canviar. 400. 417. Sí, 417. És que no para de repetir-ho. Ei! Mira, mentre no em toquin ja poden explotar. Però que em toquin... Bueno, sí, sembla que vaig per bon camí. Espero no trobar-me cap creeper ni cap merda. I 417, vale, sí, són aquí. Just aquí davant. Doncs bueno, em sembla que ja deixaré el capítol aquí. Bueno, acabaré aquesta nit i deixo tot el capítol. Espero que no em matin, sembla que ara ja va. Penya que em vol matar. Jo ho impediré com un campeón. El que soc, no? I, bueno, el següent capítol el que faré és faré un corral de gallines a dalt. Bueno, o sigui, primer de tot el que vull fer és agafar, o sigui, aquestes gallines que hi ha, aquestes dos, només amb dos ja em faig prou, les portaré just a dalt de lo que és la meva sortida, diguéssim, i després un cop allà
els ous que facin. I amb els ous que facin a baix em faré més gallines. D'aquesta manera tindré les gallines a baix. Ara ja m'estic equivocant. No sé per què se'm posen tots i amb el tòrax sembla. Doncs ho deixo aquí. Ara no diré res, simplement. No sé per què poden posar així. És perquè deu suposar que fan telma d'aranya, no? No ho sé. La veritat és que no també. I també en faré porcs, sí. Porcs també és un dels meus objectius. Tributs. I, bueno, aquí som. En fi, que gràcies per veure'l, tutorial, el Let's Play. Gràcies per subscriure's i gràcies per posar m'agrada. I gràcies per tot. Gràcies en general. És a dir, que vagi molt bé i fins al següent Let's Play, que com us he dit serà ja a baix un altre cop. Intentaré fer la casa més gran i serà segurament d'explorar mines. Bueno, d'explorar aquelles mines de fusta, que em perdré més d'un cop segurament, però bueno. Aquí us espero i apa, que vagi molt bé. Què ha passat aquí? Bueno, espero que us hagi agradat, que vagi molt bé i tota la pesca.